Avui serà un gran dia, aprofita'l. Fa unes setmanes em van convidar a una xerrada de joves que estaven en procés això de buscar feina i es varen sorprendre quan els hi vaig dir que havien d'oblidar-se de la feina, que havien d'oblidar-se de trobar feina i centrar-se en el sistema, en el procés, en com trobar feina, en aprendre a fer l'entrevista, en fer potser la millor entrevista de la teva vida. Aquesta xerrada va resultar molt interessant, almenys per mi, i és per això que he decidit fer un seguit de vídeos sobre el procés de buscar feina, l'entrevista, i aquest és el primer. En general, a la vida ens centrem massa en el resultat final i hem d'aprendre a centrar-nos en el procés, en el camí, en el sistema, en com fer-ho, no en què aconseguim. Si t'hi fixes, en un partit de futbol, tots dos equips volen el mateix, que és marcar un gol, i un dels dos sempre perd. De fet, a vegades fins i tot els dos. Van presentar, no fa molt la notícia, sortia per TV3, i em va agradar i em va servir d'exemple també. Una prova per accedir a la policia era, crec, a l'Hospitalet, on hi havia 2.000 candidats per accedir a 16 places. 2.000 candidats, 16 places. Tots 2.000 amb el mateix objectiu: entrar a la policia local de l'Hospitalet. La mare del Tano no sé què hi veuen. T'has fixat quants perdedors? T'has fixat quantes persones que no aconseguiran el seu objectiu? Tu t'agrada perdre? A mi no. I ho torno a repetir, que, i ho diré diverses vegades en aquest vídeo i en els següents, si ens centrem en el procés, en el que hem de fer bé, el que hem de fer tan bé com puguem, el resultat arribarà sol, és una conseqüència directa. No cal que hi posem esforços, vindrà sola. Només si fas les coses pensant en el resultat és quan pot ser que pel camí et perdis i no hi arribis. En el cas d'avui, per tant, oblida't de trobar feina, segueix el procés i la feina vindrà sola. És que a més penses que la feina és com una solució a tots els teus problemes, no saps ni si serà la feina que vols, no saps si estaràs emprenyat al cap de 2 dies, si el teu cap serà un mal parit, si plegaràs al cap d'una setmana. No vagis tan enllà. El que volem és ser uns cracs de buscar, de trobar feina, i després realment podrem triar quina feina volem. El que volem és fer les entrevistes de conya marinera, com diu el meu amic Raül, i després ja veurem si et donen la feina o no te la donen, però d'entrada haurem aconseguit aquest primer objectiu, en guanyar, en fer el millor procés que podem. Ja hem obtingut la primera victòria i estem en el bon camí. De fet, serà a partir de l'entrevista també que veuràs si tu vols la feina o no vols la feina, perquè no és allò que et pensaves. Empodera't, tu ets part d'aquesta decisió. Quan parlem de buscar feina, el més important és l'actitud. De fet, ho és sempre, però en una entrevista més, perquè si estàs accedint en una entrevista o en un procés de selecció, suposadament i sobre el paper, els coneixements necessaris i les aptituds ja les tens, i l'experiència. El que et diferenciarà dels altres candidats és l'actitud. Hi ha un concepte que és molt important i no molt conegut, que és la ocupabilitat. Empleabilitat en castellà, employability in English. Si busquem la definició, parla del següent. La ocupabilitat es refereix als atributs d'una persona que fan que aquesta sigui capaç de guanyar i mantenir l'ocupació. O bé, podem dir, probabilitat que té un treballador de trobar un lloc de treball o conservar el que ja té. Fixa't que les dues definicions parlen d'aconseguir i mantenir. Per tant, no només de trobar feina, sinó de continuar tenint feina. I de què depèn aquesta ocupabilitat? De coses que depenen de tu i de coses que no depenen de tu. Les que no depenen de tu són les estructurals, el context laboral, el mercat de treball, el territori, el Covid, els altres.
i de coses que sí que depenen de tu, les teves competències, les teves aptituds, les teves actituds. Aquestes són les que pots canviar, aquestes són les que pots treballar i a les que ens hem de dedicar. Les persones són com el vi. Poso l'exemple del vi perquè a mi m'agrada el vi. Podríem parlar de pomes, de peres o de sabó, seria igual. Les persones són productes. Si no t'agrada ser producte, ho sento. Ho ets, intercanvies el teu temps i les teves capacitats per euros. I en el sistema actual, en la societat actual, així és com va i així som. Jo treballo a canvi de diners i tu també segurament ho has de fer. Hi ha vins més cars, hi ha vins més econòmics, hi ha vins que es venen molt, hi ha vins que costa molt de vendre's. Són uns millors que els altres? Els més cars són els més bons? Per què n'hi ha que sempre es venen i n'hi ha que només es venen si estan d'oferta? Abans era més fàcil que tinguéssim el nostre vi de capçalera, no? El meu avi tenia el Banda Azul com a vi de capçalera. Ara sovint canviem més de vi i també canviem de feina. Si us serveix en comptes de vins, podem parlar dels jugadors de futbol, que també són productes, perquè n'hi ha que cobren molt, altres tan poc, perquè n'hi ha que poden canviar de club quan volen i altres no tenen a quin club anar. S'està parlant molt darrerament del sou de Messi. Cobra molt, cobra poc, veureu ara quan comencin les negociacions amb Laporta si cobrava molt o poc. Però això seria un altre debat. El que us puc assegurar és que Messi genera més per l'empresa del que cobra. De fet, genera molt i molt més del que ell guanya. Tu també? Busqueu l'equilibri. Si no trobeu feina, pregunteu-vos per què. I no culpeu els altres, és culpa de les empreses, només troben feina els enxufats. Aquí entrareu directament al ball de les excuses. Un dia parlarem del ball de les excuses, que us encantarà. Apartem totes aquelles coses que no depenen de tu per centrar-se en aquelles que sí depenen de tu. Hem d'aconseguir que la culpa sigui nostra, perquè només quan és culpa nostra tenim la possibilitat de corregir-ho, de canviar la situació. Responsabilitza't, empodera't, canvia la teva actitud i aprèn. Estàvem parlant d'ocupabilitat i ens hem perdut una mica. Tornem-hi. Punts per millorar la teva ocupabilitat. Què pot millorar la teva ocupabilitat? Per tant, recordeu, aconseguir i mantenir un lloc de treball. 4 punts pel primer. Pensa que treballes per tu mateix. Tu ets el responsable del teu futur laboral. Et contractaries? Tu et contractaries a tu mateix? Seguiries tenint-te en plantilla? Et renovaries el contracte? Vals els euros que estàs guanyant? De fet, vals molts més euros dels que estàs guanyant o molts menys? Realment et pujaries el sou? Sigues honest. 2. Treballa l'actitud. Tens ganes? Tens ganes cada dia? Perquè si no t'agrada la feina és difícil tenir ganes cada dia. Canvia de feina. No pots canviar de feina? Revalora aquestes ganes i somriu. Està demostrat que si la gent que no és feliç li costa molt més trobar feina i mantenir-la. Per això determinats sectors, que hi ha massa culs agafats a les cadires, s'acumula gent que no somriu. Coneix-te bé, fes un DAFO si cal. Hi ha molts exercicis d'autodafo. Potencia els teus punts forts, coneix els teus punts febles, tots tenim forts i febles, habilitats i mancances, reforcem els punts forts i treballem els febles. I forma't. Ets el responsable de la teva formació. Llegeix, mira vídeos. N'hi ha que es queixen, que l'empresa no en forma. Els nens petits, que han passat de la responsabilitat dels pares al papa estat i després a la responsabilitat de l'empresa, els que tots els hi han de fer els altres. Parlàvem que treballar depèn de tu, no? Si la teva empresa no et forma, fes-ho tu. Si la teva empresa et forma, fantàstic, aprofita-ho. Però si no, és el teu cervell. Serà responsabilitat de l'empresa, el teu cervell. Hi ha formació gratuïta per parar un tren. I si s'ha de pagar, em pots dir una millor inversió que el teu coneixement personal? Recorda, per tant, que la ocupabilitat és trobar i mantenir. Al proper vídeo parlarem del procés d'abans d'aconseguir una entrevista, perquè aconseguir una entrevista tampoc és tan fàcil, no? Com sempre, moltes gràcies per escoltar-me. Ja saps, si t'ha agradat,
fes un m'agrada aquí sota. Si encara no estàs subscrit al canal a l'altre costat, no et perdis el següent vídeo. M'encantarà rebre els teus comentaris, ja sigui a través del blog o aquí sota mateix. No dubtis en compartir-ho amb qui ho creguis oportú, així m'ajudaràs una miqueta a donar a conèixer aquests vídeos. I com sempre, totes les novetats a bartu.cat. Cuida't.